Un, dos, tres, vinga. Bona tarda, benvinguts avui a la presentació de l'Ivan. Bueno, com sempre estem dient, anem reforçant l'equip, sobretot en la part de davant, i l'Ivan vindrà reforçant-se una miqueta el tema delantera. Deixo la paraula a en Joan, que explicarà més o menys tot el tema de l'Ivan, i endavant. Ho podem moure, no? Bueno, bona tarda a tothom. L'Ivan, per fer una miqueta d'entrada i una miqueta d'informació sobre el jugador, prové del Farners, de Primera Catalana. Juga per fora, és un dels jugadors doncs, que feia temps que ja teníem més o menys controlats, i que per la manera de jugar que tenim nosaltres i pel perfil de joc que fem un joc molt exterior, doncs s'adaptava molt bé al que estem buscant. Enteníem doncs que ofensivament, ja feia unes setmanes que estàvem comentant doncs una miqueta doncs ploraner, de la cançó del ploraner, no, de una miqueta doncs de fons d'armari i tal. Agrair al club doncs per l'esforç de poder haver fet aquesta tercera incorporació en menys d'un mes. Esperem doncs que a partir d'aquí ja estigui tot tancat, donar-li la benvinguda. A mesura que vagi passant els partits ja anireu veient doncs, que és un jugador ràpid, que és un jugador que juga per fora. Per la trajectòria que té, doncs, és la seva primera experiència a tercera divisió, vulguis que no, doncs, necessitarà evidentment doncs, el seu temps d'adaptació, d'aclimatació. Esperem doncs, que sigui el més ràpid possible. Per les seves característiques, doncs, jugar a l'estadi, sobretot doncs, a treure a relluir totes les seves virtuts, la seva trajectòria doncs ha passat per molt bons equips a la província, ha sortit del futbol base del Girona, ha estat al Granollers, aquestes dues darreres temporades doncs el Farners ha sigut un jugador molt important, i entenem doncs que amb els 24 anys que té ara mateix doncs és el moment idoni doncs per fer aquest pas endavant. Desitjar-li sort, dir-li el mateix que li diem sempre a tota la resta, que aquí qui corre i corre i corre i corre i corre molt i molt i molt i molt i molt, doncs té un valor afegit, i que ho tenim molt en compte, i a partir d'aquí doncs que ens ajudi a complir objectius, que sobretot és a curt plaç anar millorant i anar escalant la taula classificatòria. Entenem doncs que no estem lluny de dalt i estem a prop de baix. Això implica doncs que ens hem de posar les piles molt ràpid, i a partir d'aquí doncs a espavilar-se. Ara, Ivan, apropa't. Avui no es pot moure. Com hagués escriure això? Hola, bona tarda a tothom. Bueno, primer de tot volia agrair a en Joan Mármol per la confiança que m'ha donat aquestes dues setmanes que hem pogut estar parlant per telèfon, aviam si el Farners em donava la baixa, que si no me la donava, que per ell és un jugador molt important i això, però bueno, l'oportunitat que m'ha sortit de venir en aquest club a tercera divisió no podia dir que no, i molt content de fitxar pel Palamós. Preguntes? Defineix-te com a jugador extrem, ràpid, golejador... Sí, bueno, com ha dit en Joan, soc un jugador ràpid, jugo amb les dues cames, soc dretà, però no tinc cap problema en xutar amb l'esquerra, i tècnicament crec que també habilidós, i bueno, més això. Defensivament em costa una mica més, però bueno, mirarem de treballar-ho. Això que deia en Joan també, Ivan, no? L'aclimatar-te a la categoria, no? Va estar una miqueta arribant a aquesta competició, no? En compte d'objectius? Sí, jo crec que un dels objectius és aclimatar-me a la categoria, però bueno, vinc amb molta il·lusió i amb moltes ganes de poder donar guerra en aquesta categoria, i això segur que no me'n faltarà. Havies coincidit amb alguns dels companys? Sí, em conec a molts. Medina, en Gerard Herrera, Subi, coincidit amb molts. Per això crec que se'm farà més fàcil també adaptar-me al grup. Uh,
per en Joan, ja amb aquesta incorporació, diguem-ne que es tanca la paradeta d'incorporacions baixes i moviments a la plantilla, no? Sí, en principi no té per què haver-hi cap. En quant a entrades, no sembla que tingui que haver-hi absolutament cap altre moviment, i en quant a sortides tampoc. Estem, ara sí que estem en un moment doncs, molt i molt satisfets del que tenim i amb el que comptem. Estàvem una mica infeliços fa 3 setmanes, doncs, sobretot després del partit de Camp de l'Europa, perquè ens faltaven arguments, algun jugador doncs, que no estava en ple rendiment i que malauradament doncs, ha causat baixa. La baixa de Makai ofensivament ens ha lastrat moltíssim aquests últims 5 mesos. El fet potser d'haver tingut Makai en forma i si Roger ens hagués donat el que esperàvem, doncs, segurament hagués fet que tots aquests moviments o no s'haguessin fet o potser s'hagués fet una sola petita pinzellada. El tema de les lesions no el pots controlar, perquè són situacions que es donen. El tema del rendiment dels jugadors, doncs, evidentment sí, i per això estem aquí, doncs, per aportar solucions, per assumir responsabilitats i per millorar l'equip si fa falta. Però sí que sé doncs, que a data d'avui estem molt i molt satisfets, més que satisfets del que tenim. Tens un bon fons d'armari ara? Sí, bé, aquest matí de fet entre tots ho estàvem enraonant, no? Que ara mateix doncs, igual sí que és cert doncs, que per aquesta setmana tens 2-3 baixes per lesió encara, però si en un parell de setmanes, un parell o 3 de setmanes tens a tot el grup disponible, estem parlant de deixar 4 o 5 jugadors fora de la convocatòria. Ja saps que tens 2 jugadors amb 4 amonestacions, saps que tens Makai que encara li resten 2-3 setmanes, saps doncs, que tens 2 lesions més que encara ballen i en un parell de setmanes potser es reincorporen, però potser sí que hi ha alguna setmana que tens els 21 disponibles i que has de donar una convocatòria només amb 16 o 17 i has de deixar molta gent fora. Això doncs, fa que augmenti la competitivitat, i la competitivitat es té que veure reflexada en el nivell del grup i en el nivell dels partits. Tindre plantilles llargues, la veritat és que nosaltres no hem sigut mai gaire partidaris, no? Però sí que és cert que aquest any ens estava costant, ens estava lastrant. A més a més, doncs, hem de tindre molt en compte que el juvenil està immers en una lluita molt i molt competitiva, i començar a estirar d'aquí a final de temporada com ho vam fer l'any passat, doncs sí, però no tant. Sí, però no tant. Ho has de continuar fent perquè és la teva aposta, tens molts mesos per davant, però sí que és cert doncs, que ho has de regular molt més. Llavors, amb 1 o 2 incorporacions més doncs, ens venia de meravelles per al final és augmentar el nivell competitiu de la plantilla. No res més. El salt de categoria és molt complicat, necessita molt de temps d'adaptació. Per jugador? Sí. Home, ja de fet no és només el salt de categoria que sí, val? Sí que és cert que si ho parles amb entrenadors i amb gent del món del futbol, veuràs que hi ha més jugadors de la categoria, tots et diran més o menys el mateix, que el nivell de la tercera divisió que en els últims anys doncs, ha baixat un pèl, sobretot en quant a qualitat, ha augmentat potser en quant a volum, a intensitat i de més, no? Però sí que és veritat que ha baixat aquest nivell. Però tot i baixar, és cert doncs, que tampoc no vas a un club qualsevol, vas al Palamós. El Palamós és molt especial en molts aspectes. Llavors, clar, el fet de tindre molts companys o excompanys doncs, coneguts pot fer que la seva adaptació dintre del grup sigui molt més ràpida. Però adaptar-te al club i adaptar-te a la categoria és una altra cosa, no? Llavors, el salt, jo crec que sí, jo crec que és gran, bàsicament doncs, perquè tenim d'altres records molt propers, com és el cas de Medina, Moja, no? Jugadors que venien de primera catalana i que van necessitar els seus mes i mig, 2 mesos, 2 mesos i mig en algun cas, doncs per poder aclimatar-se a la categoria, perquè si és cert és que no estem en pretemporada, ell ja porta un ritme, ell ja porta partits a l'esquena, vulguis que no això, doncs si físicament estàs bé i a nivell grupal estàs millor, doncs pot fer que a la categoria al final tot és futbol i es juga de la mateixa manera tot arreu, que és darrere una pilota o davant d'ella, o sigui que tampoc no té gaire història, però que necessitarà el seu temps per anar agafant el fil i de la manera de jugar i de les manies i de les bestieses de l'entrenador i totes aquestes coses doncs,
que a poc a poc doncs, ja ho anirà assumint i assolint. Doncs de moment, com valores els dos nous fitxatges, tant Cristian Del Moral com Aleix Feixa? De moment no, han debutat amb molt bon peu, no? Contra el Parlada en Cristian va actuar molt bé, a Manlleu també, i l'Aleix no cal dir quan doncs, a Manlleu no, ha debut amb gol. De moment molt bé, no?, l'entrada d'aquests dos. Sí, sí, molt bé, molt bé. La veritat és que si els hem signat ha sigut per això, doncs perquè ens donin el rendiment que necessitàvem que enteníem que necessitava l'equip, sobretot en quant a conceptes de ritme, d'intensitat, sobretot en conceptes de joc. Si veieu el primer gol que fem al camp del Manlleu, jo us emplaço a veure'l una altra vegada perquè és un gol de... Bueno, és un escàndol. El primer gol és una transferència ofensiva rere una recuperació en Cristian Del Moral i Coro, i a més a més Mata també arribava de segona línia, i a l'Eix doncs s'entenen a mil meravelles, i al final et donen aquest 0-1 que implica el... i bueno, que dir de Cristian Del Moral del partit de parada, però bueno, són dos partits, encara que hi ha molts per jugar, hi haurà moments bons, moments no tan bons. El que ens hi entenem és que tenen la predisposició per treballar molt bé, i això per nosaltres és molt important perquè fa que la resta també hagi d'apretar moltíssim per poder entrar. I a data d'avui, doncs, després d'aquests dos partits, la valoració és evidentment molt, molt bona. Sabeu que el dia que no juguin bé seré el primer a treure el machete, però a data d'avui és fantàstic el que estan fent i el que estan aportant també. A més a més, crec que estem veient una versió de Cristian Del Moral que no l'havíem vist. L'havíem vist a contagotes, a pinzellades, a petites ratxes la temporada passada, però és que a Manlleu va estar millor, que crec que a Manlleu va estar molt millor que contra el Parada. El Parada va fer més el seu joc, amb més espais, i contra el Manlleu va jugar molt millor sense pilota que amb pilota. I després, bueno, només has de veure l'acció del primer gol, és un escàndol, és una jugada perfecta. Aprofitant que és una setmana estranya, explica'ns a cada diumenge com tens tema de baixes, entrenaments... Bé, la setmana passada vam entrenar dos dies, ens hem volgut donar descans fins avui. Els han desconnectat completament, no els hem agobiat, jo els hi vaig enviar un WhatsApp d'aquest de Nadal per tal, no els hem agobiat en res. Avui entrenament, bueno, tot el que és torró i el que acompanya el torró fora. Demà anem a Sant Feliu de Guíxols a les 8:30, tenim preparat un partit amistós. El dijous a les 3:30 sessió programada aquí a l'estadi. Divendres festa, òbviament és dia 1, divendres, dissabte pel matí tornem a sessió, i el diumenge doncs, a les 12 del migdia, atentos. Qui tens de baixa i qui no baixa? Confirmades. De moment Macai i Sebas, ja Herrera no es reincorpora als entrenaments fins al dijous, llavors, bueno, si dijous evoluciona bé al llarg de la sessió, doncs tornarem a entrenar dissabte i veurem a veure com. Però en principi aquests dos són fixes. I del partit del Rubí, tenint en compte que veniu de dos equips, de tota la categoria d'aquest parèntesi d'aquesta festa... Tu ja estàs fent la feina de divendres, eh? Sí. Puta, eh? Que és una setmana rara. Sí, bueno, perquè el 31 es complica tot i l'1 es solapa amb el 2 i aquestes coses, no? L'1 i el 2 el mateix dia. Complicat, sobretot per dues coses que crec que tenim que tindre molt en compte. La primera, perquè juguem a casa i ens costa horrors, tenim moltíssima voluntat, tenim moltíssima il·lusió en fer-ho bé, en agradar-li a la nostra gent. Una de les primeres coses que vam comentar quan vam acabar el partit de Manlleu era que volíem que això succeís aquí. I la segona és que és un equip que està per darrere la nostra classificació. O sigui, que són és un binomi que el Palamós Club de Futbol aquesta temporada de tercera divisió el té enganxat aquí, no? Llavors, ser el primer partit de l'any, perquè ja el partit de Manlleu pots quedar amb les coses bones, però és un partit que ja ha passat, o sigui, és que tampoc no... la sensació és més tranquil·la, sí, evidentment. O sigui, el fet de perdre Manlleu ens hagués lastrat moltíssim. Aquesta setmana hauria sigut molt dura, però sí que és cert que no compta, i contra el Manlleu i contra el Rubí, perdó, doncs serà un partit molt complicat, sobretot per aquestes dues coses que t'he comentat. Seguidament, doncs, perquè el Rubí porta dues derrotes seguides,
és un equip que encaixa molts gols, si no m'equivoco és el segon equip amb més gols en contra i el tercer amb menys gols a favor, o sigui que el balanç no és que sigui un balanç extraordinari. Tot i així és un equip amb un perfil molt jove, amb jugadors doncs, que també tenen el seu puntet d'experiència, el cas d'Estrada i de Max, que són els dos davanters, que Estrada ja estava l'any passat al Sabadell B, del Sabadell B de fet compten amb Aleix Domínguez, el pivot, compten també amb els dos bandes, amb Grau, amb Gené, un equip jove, difícil, rocós, amb un entrenador que coneix molt bé la categoria, un entrenador molt mític, un entrenador molt respectat com és en Julià, i serà molt complicat perquè batalles d'aquestes en coneix i se'n sap mil i una. I després doncs, per mi també tenen un jugador que marca molt la diferència com és Romo, no? Un jugador molt experimentat, coneix molt bé la categoria i que els espais és molt intuïtiu, molt intel·ligent. I tot això està molt bé, però el que preocupa de veritat és aquest binomi que t'he comentat abans, no? Que a casa ens està costant horrors i que a més doncs, li sumes el fet de que és un equip que està ara mateix per la nostra classificació. I que jo sàpiga que no hem guanyat un sol equip que hagi estat per darrere la nostra classificació. O sigui que això és senyal de peligro máximo, de sortir el diumenge amb el machete, a rebentar-ho tot, a atacar com animals i a donar-li a la nostra afició el que necessita, que és una victòria, un bon partit i enganxar-los perquè vinguin a veure'ns, perquè els últims partits de casa n'hi ha alguns de més bons, d'altres com l'últim que no va ser tan bo, però els hi devem una victòria.